Estava prevista l'activitat per al passat dia 16 de setembre, però per pluja, per previsió de pluja, es va perllongar fins al dia 7 d'octubre, és a dir, este pròxim dissabte. De què parlem? Pues així veuen, estic esperant els amics per a que ens conten el que passarà este pròxim diumenge. Ja s'han arribat. Ivan, estem parlant, què passarà este pròxim diumenge? Tenim la 8ª concentració de vespre Ciutat de Gandia. I clar, Vicent, comenta'm, perquè així tot això qui ho organitza? Bueno, això ho organitza l'associació La Vespa Penya de la Vespa de Safor. És dir, nosaltres ja de fa anys, des de que se crea, han estat sempre en aquest acte, perquè és l'acte de la penya Vespa de Safor en Gandia. Bueno, Vicent, no em dones més detalls perquè anem, vull que m'ho conteu tot, perquè és el tema del magazín avui a Telesafor per a parlar d'aquesta concentració de vespes que tindrà lloc el pròxim diumenge ací, a la ciutat de Gandia. Ja veuen, la Vespa és la protagonista del magazín avui a Telesafor perquè este pròxim diumenge a la ciutat de Gandia té lloc la 8ª edició de la concentració de vespes que organitza la penya de vespes de la Safor. I nosaltres volem saber el detall de tot, perquè tindrà la veritat moltes ganes de que arribi aquest dia després de la suspendre, quan estava previst el passat dia 16 de setembre per la previsió de fortes pluges. Tenim així a les tres persones que van a contar-nos tot i a convidar-nos a participar d'aquesta concentració. Nosaltres, Vicent Arnau, que és soci fundador i membre de la directiva de l'associació. Vicent, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. També s'acompanya el president de la penya Vespa de Safor, que és Ivan Moreno. Ivan, bona vesprada. Bona vesprada. I també soci fundador i membre de la directiva de la penya, Vicent San Vicente. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, el que deia, suposa que moltes ganes, perquè el passat dia 16 de setembre ho teníeu ja tot preparat, es va suspendre, ganes de que arribi, no?, la concentració. Efectivament, es va suspendre perquè el temps, la climatologia, no donava perquè pogueren, perquè el problema no és que venim, és que eixim de Gandia i som de Gandia, el problema era totes les agrupacions i punts que venen, i venen de fora, venen de la part d'Alacant, venen dalt de València, venen de la part del Coll, i entonces, claro, aquestes persones que sempre tots els anys venen, pues el problema que teníem era si autoritzàvem, ho fem o no ho fem. Clar. Vam tindre una reunió, l'executiva va tindre una reunió, i en aquesta reunió se determina de que ho anul·làrem. En bé, i per la seguretat de les mateixes persones que són vesperos i hi havia que anar amb cuidado, perquè les màquines tens que anar molt en cuidado quan està banyat. Sí, la perillositat és màxima. Clar, estem parlant, Ivan, com a president, la 8ª edició. Això significa que la concentració ja està més que consolidada i és molta la gent, no?, que participa. Sí, està, és un públic que està una afluència molt elevada. Enguany volem pujar un poquet més. Aprofitem aquests dies que han donat de plaç i han fet coses noves perquè la gent s'anime més i el que tenia dubtes que vinga, i bueno, la veritat és que s'ha fet una concentració ja prou important dins de lo que és els events de vespes. Perquè tot això tindrà un punt neuràlgic com és la plaça del Prado, no? Comenteu-me, a partir de quan comença la festa este diumenge? Este diumenge tots es comencem a les 9:30 a rebre totes les vespes que venen de tot el voltant de la comunitat. Entonces, fins i tot venen de Terol, no? Demà ha vingut de Terol, de Requena, Alcoi, Ibi, Castelló, és a dir, la gent se meneja prou, i com és un event que ja t'he dit, portem la 8ª edició, ja està consolidat i nosaltres el que fem és, pues, bueno, me venga. A les 9:30 la gent es comença a arribar, es comencen inscripcions, es comencem a donar un almorzaret perquè la gent es comença a entrar en calor, animar, que estiguen ja voltant, tenim un fotocall, la gent se va fent fotos en les seues vespes, a partir de les 10 durant l'almorzar es comença un grup de música amenitzant tota l'exposició, perquè ens venem a ajuntar vora 200 i pico vespes, llavors la gent li agrada veure les vespes, mirar la vespa de altres puestos, com se l'han muntat, com se l'han feta. I a partir de les 11:30, bueno, a les 11:30 farem entrega d'uns premis que donem i després eixirem a per la volta per la Safor. Una volta molt xula per tota la Safor, tenim parades tècniques en la qual tenim habitualment, perquè si algú se queda sequet, pues que tinga un poquet de... Hi ha que refrescar-se, clar. Clar, és que el calor que fa, tenim que refrescar-nos tots, i després acabem el fill de festa en un dinaret en un restaurant de la zona.
I tot això, la plaça Prado, que la veritat, la ubicació és perfecta, no? Perquè esteu en ple centre, en ple pulmó de la ciutat, és un espai que millor impossible. Millor impossible l'espai que ens ha cedit de l'Ajuntament, i la veritat és que li estem molt agraïts, des de si volem dir-lo també, en la col·laboració que ens han fet, i bueno, sí, la veritat és que enguany volem arribar a les 300 vespes, és el que ha dit ell, estem en 200 i pico, enguany volem pegar el tironet a les 300, i la plaça Prado és que millor posto en Gandia que la plaça Prado. No n'hi ha un altre. Perquè clar, així tenim dos vespes, aquestes són de qui són, per exemple, aquesta de color granate, aquesta de qui és? És meua. I des de quan tens així, ens arribem a si mateixa, perquè la vespa, tot això és una passió, no? Bueno, el que té vespa té una il·lusió, la vespa, és dir, aquestes màquines es pot dir que no tenen ni vergonya. Aquesta màquina mateixa ja té 26 anys. Porta 26 anys. I entonces, que està com a nova. Va refer un poquet, va pintar i tal, però el que és de motor ni s'ha tocat ni res. I entonces tens la il·lusió de tindre-la, perquè per allà per on passen, quan se crea la penya, resulta que anàvem quatre i mos miraven. I es comença, gràcies a la penya Vespa, la Safor, s'ha involucrat moltíssims que tenen vespes, perquè es llamava, es fa el primer acte, com bé diu el president, es fa el primer, fa 8 anys, entonces, i es comencen a vindre, i això ha agarrat un nivell que, vamos, ja mos coneixen per tots els costats. Sí, s'ho donat a conèixer. Perquè, clar, i aquesta vespa blava, aquesta és la teua, Ivan, també comenta'ns un poc sobre aquesta vespa. Sí, pues, és de l'any 64, és la vespa Super. Me la vas trobar que estava trencada completament i bueno, però això me la vas trobar. Era, bueno, el meu sogre és molt aficionat a les motos i jo sempre he tingut una Vespa i conforme la vas veure, amor a primera vista, que es diu. La vaig agarrar, la vaig restaurar i poquet a poquet he anat fent-me-la conforme al dia d'avui, que està ara, que està, bueno, conforme vaig ser de fàbrica. El que comentava, bueno, Vicent també té la seva Vespa, no ha pogut portar-la, però un parell de Vespes. Sí. Tinc una del 89 que van comprar doncs, quan eren jovenets en casa, per la meva germana i per mi, i és la que hem mantingut sempre. I fa cosa de 6 anys me vaig comprar una del 65, la vam restaurar, va estar mon tio pegant-li canya a la Vespa fins que la vam tornar, i ara s'ha quedat un bombonet de Vespa clàssica, espectacular. Perquè el que comentàveu abans és que és molt atractiu el que té la Vespa. És tota una història, el que té darrere és tot un estil molt particular de disfrutar, no? de la carretera i també de però tranquil·lament. És un altre tipus de conducció, és més tranquil·leta, és més de passeig, és més de gaudir amb els amics, d'ixidetes curtes o també llargues, però no és una moto dissenyada per a fer tirades llargues. I, bueno, és un altre món, és vesperos, no són, més que moteros són vesperos. Sí. És una senya molt particular. I la penya Vespa de la Safor, des de quan? Com va sorgir la penya? Això, la penya naix en el 2010 a conseqüència de quatre que tenien vespes, el meu nebot, dos socis fundadors més, i entonces ens reunim en el Club Nàutic, en Gandia. Sí. I no sé quin de tots comenta i diu, per què no creem la penya Vespa a la Safor? I doncs anem a crear-la. I això és en octubre, i en diciembre ja teníem la penya legalitzada, i ja es comencem a manejar-nos. Quan veiem una Vespa, els invitàvem i es deixàvem a l'embrague, ahir quan el paperet, diguem, vinculeu-se a la penya de la Safor. I ahir es comença tot el moviment avant i sense problemes. I després ja s'ha disparat d'una forma que és molta il·lusió en fer aquestes coses com la que tindrem, perquè jo recorde que mirar el dia per cadal per veure si plovia o nevava. Per què? Perquè si plou, te tira la festa per terra. Posat el ciri al sant o a la santa perquè no ploguera. Exactament. Bueno, i clar, de tio nebot, la tradició es manté en la Vespa, és la passió per la Vespa, sí, sí. I són quedades que feu, soleu fer els caps de setmana, a banda d'aquesta concentració, sí. Suposo que al llarg de l'any seran moltes quedades, no? Efectivament, bàsicament tenim socis que ixen tots els caps de setmana i s'apunten a un bombardeo, ixen en un motocarro, ixen...
tenim un nucli dur de la Vespa de Vesperos, que són incombustibles i entonces els caps de setmana. Però el que sí que fem nosaltres és, cada mes, cada dos mesos, una eixideta que aporte més el resto de gent, ve a una altra concentració de vespes, que és el que ens agrada, veure vespes, o ve una ruta per la zona que, bueno, pues mira, pues anem a la Granaella, o anem a Cullera i fem un esmorzaret i tornem. Coses, si sembla pretensió, però sempre passant un diumenge pel matí divertit i que tot el món se vinga i fent colleta i llegir. I, però, vamos, qui té ganes d'eixir i tots els diumenges i qui té ganes d'eixir una vega cada dos mesos i una vega cada dos mesos. Tenim pa tots. I una cosa, això de tenir pa tots, Ivan, com a president, que quede ben clar, que estem parlant de la concentració de vespes este pròxim diumenge, a més el punt neuràlgic que serà la plaça Prado, però està oberta a totes les persones. És a dir, no, jo no tinc vespa, no puc acostar-me, no. És un atractiu per a tots. Sí, és un atractiu i una forma de que clavar-los dins d'aquest món. Molta gent ha vingut sense vespa i l'any següent ha tornat en una vespa, ha canviat la seva moto per una vespa. Venen vespinos, enguany tenim la novetat de que ven una associació de vespinos de València i bueno, també englobem el que és la marca Piaggio un poquet. Volem omplir un poquet més el que és tot l'abanic de motos, però totes les motos són benvingudes. Clar, perquè això són 8 anys i molts anys que li queda la concentració de vespes i ara heu sumat aquesta família Piaggio, que estan les vespes, les vespinos també, però això anirà més, suposo, l'idea és que vagi creixent, no? Ens hem deixat un punt que és important, la Lambretta també, acudís la Lambretta, i entonces lo que... La Lambretta podríem dir que és la germana major de la Vespa? Bueno, pel tamany, pues, sí, pel tamany, l'únic que passa és que té una conducció distinta a la Vespa. Allò porta, la Lambretta porta un motor central i aquesta porta un motor lateral. Entonces en nau ja està patina més que la Lambretta. Però el que van cuidar, perquè això, com bé diu Ivan, és per passejar, no és per anar a fer carreres. I aquestes màquines, si tens un poquet de coneixement, no és fàcil caure en elles. Bueno, el que estaven dient, Vicent, era això, que anirà sumant-se i anirà augmentant-se la concentració, anar millorant, si es pot anar creixent. Sí, bueno, la il·lusió en el seu dia se va parlar de fer una nacional, apoyats per l'Ajuntament. I es va quedar en stand-by, és a dir, de moment anem a veure quins resultats dona tot i entonces jo crec que podíem apostar per una cosa, però per això se tenen que involucrar comerços, hotels i es té que involucrar tots en aquest tema perquè vendrien de tota Espanya i la primera que tenia, que tenim molt d'apoyo i dono les gràcies a l'Ajuntament de l'apoyo que tenim, és fer una cosa d'aixes. Que serà aquest any que ve, que serà l'altre, que... Xano, xano. Poquet. Paso corto i buen tirón, no? Sí. Bueno, m'heu comentat que hi haurà premis també, sí. Però quin tipus de premis? Pues donem premi al grup més nombrós, després donem un altre premi que és a la moto que ve de més lluny i després un altre premi que és la moto més original. Entonces, el tunejat a tope. Tunejat, el que el xurat que n'hi hasga crega convenient, que li ha cridat més l'atenció. És a dir, ahí és un xurat, nosaltres no tenim res que veure, hi ha un xurat extern de la penya que dirà, esta moto és la que més m'ha agradat i és la més original de totes, pues, premi que tindrà. I una cosa, clar, la idea era fer aquesta concentració abans del dia 16 de setembre, abans en la vespre, per dir-ho d'alguna manera, de la fira, i ahí teniu aquests cartells que heu volgut retre un homenatge al tio de la porra. De la porra, vull fer-li un homenatge perquè considerem que és un personatge històric de Gandia que tots volem moltíssim i volem fer-li ese guiño al tio de la porra i fer-li el nostre xicotet homenatge i agraïment i, bueno, dar com has començat nosaltres, dir, es comencem les festes, vinga, Gandia, animeu-se. Ara ens tancarem. Ara ens tancarem en l'event darrere per culpa del temps, però ahí està. Sobretot que el resto de gent que ve de fora, que ve moltíssima gent de fora, de Gandia, podem ser una quarta part de la gent que ve. Entonces, pues que conega també el que són les festes, les tradicions de Gandia i que se vagi involucrant. Jo sé que tenim gent fija de fa 8 anys que venen i saben que és un punt en el calendari i espero que no se poden perdre. Entonces, volem donar-li una benvinguda, tratar-lo superbé com sempre, i la gent de Gandia, sobretot la gent que té vespa en Gandia, que és moltíssima gent, tant clàssiques com noves, perquè noves n'hi ha moltíssima gent jove que té vespes noves, que vinguin, que peguen una volta amb nosaltres i s'ho passaran de categoria, perquè pegar una ruta en 200 vespes per la carretera és especial. Total.
Bueno, ahora el 1 d'octubre s'acaba la Fire Festes, però des de gràcies a la penya Vespa La Safor, el tio de la porra té més feina i s'allarga fins al pròxim este diumenge, dia 7 d'octubre. Bueno, qui vos vulga, diu, pues a mi això se convoi de la penya Vespa La Safor, m'agrada. Teniu pàgina de Facebook o com? Les xarxes socials, mos poden trobar, sense cap compromís, ficar-nos un missatge i mos fiquem en seguida en contacte amb ell, o en qualsevol event que fem, apropar-se i en seguida li donem una targeteta, ompli com a soci i ja està. I pegam una quota mínima de 30 euros a l'any, però que es ve que està compensat per dos puestos, en subvencions i tot, tis barat. I a més, tot el convoi que hi ha al llarg de l'any, pues, ja hem vist que qui li agrada, pues, aquesta quota pues, és més que compensada al llarg de l'any simbòlica, com diu el president. Bueno, ja ens queda convidar entre els tres. Doneu-me motius. Clar, el primer que comença ho té més fàcil, així és que... que es comença el primer. Motius per els quals podeu dir, pues jo corroboro el que diu el president, o afegir algun altre. Convidar i motius per als quals no es pot perdre la gent esta festa al voltant de la Vespa en aquesta concentració que organitzo vosaltres. Bueno, primer, pues això, com has dit, convidar a tota Gandia i a tot el món que vinga a veure-lo, que és una situació, un espectacle digne de veure, i després, pues, bueno, algo distint, sí, són Vespes, no puc dir res més. Vespes, veure-les i t'enganxaràs. És la Vespa. És la Vespa. Afegir alguna o invitació simplement. No, convidar-vos a tots pa que vingueu i sobretot proveu-ho. Proveu i eixir amb vosaltres. Proveu a agarrar les vostres Vespes, les vostres Lambretes, la LM, la Scomandic, les scooters que teníeu. El Vespinet, que tots tenen en casa, que en Gandia n'hi havia molta afició al Vespinet. Tragueu-los de casa, perquè estem moltes vegades venen graixos, Vespinos o Vespes ahí, rovellaetes ahí. Lleveu-li la pols, pegueu una pata que segur que arranca i vingueu-se. I l'any que ve seré la mateixa però noveta, perquè la restaurareu, la cuidareu i ho passareu bé. I sobretot el que et deia antes, eixir una ruta en 200 Vespes, 250 Vespes per la carretera és una cosa superdivertida. Una gozada, tot un goig. Aportar alguna cosa més, Vicent? Pues invitar-los de Gandia i de l'alrededor de Gandia que vinguin, però que per favor que vinguin en cuidado, perquè el que sí que lamentaríem molt que n'hi haguera qualsevol tonteria en les carreteres quan venen. Esperem que tot mos siga bé, crec que va ser un èxit, s'ha treballat per això, i esperem que sigui un èxit. De ben segur, que aquesta 8a edició torna a ser un èxit, i ahí estem, no oblidem que estem i que no oblide l'Ajuntament de Gandia, que ahí esteu treballant de valent i que siga possible aquesta concentració nacional, que Gandia sone, torni a sonar en tot l'estat espanyol, aquesta vegada de la mà de la Vespa i de la mà de la penya Vespa La Safor. No res més, moltes gràcies als tres per estar amb nosaltres i per portar el nom de Gandia, de La Safor, pues en esta penya i en esta concentració del pròxim diumenge, que tots estan convidats. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i mos veiem el dia 7. I ja farem balanç. Segur que sí, segur que serà espectacular, com sempre. Bueno, a disfrutar-ho, Vicent. Gràcies a vosaltres. Bueno, ja saben, la Vespa ha estat la protagonista del test de magazine de La Safor. Volíem compartir amb la penya Vespa La Safor aquestes ganes de la concentració, de la 8a concentració. Recorden, a partir de les 9, 9 i mitja, a les 9 ja poden estar per allí, per les voltats de la plaça Prado, a Gandia, este diumenge. No s'ho perden, perquè és tota una festa al voltant de la Vespa este diumenge, a la plaça Prado, així a Gandia. Era el contingut del test de magazine a Telesafor. Gràcies, demà més. Com ja sabeu, la barraca fallera porta vestint falleres i fallers des de 1970. La seva llarga trajectòria ha fet que, any darrere any, siguin més els que decideixen acostar-se al seu local del carrer Sant Francesc de Borja 65 de Gandia i deixar en les seues mans la indumentària regional que lluiran durant les falles i festes populars, sabent que en tot moment el seu equip s'encarregarà de cuidar tot tipus de detalls i personalitzar la seva indumentària dins del rigor històric que correspon. Aquesta forma d'actuar ha portat al fet que la barraca fallera reba en 2010 el guardó del certificat SICTED de qualitat turística en destinació. En els seus 250 metres quadrats d'exposició podràs trobar una àmplia gamma de teles de raió, seda i fins i tot un apartat de teixits exclusius des de la seva col·lecció privada.
A més, podràs trobar de cap a peus tots els complements necessaris per al teu vestit de fallera i faller. Avui, la Barraca Fallera ens porta totes les novetats en colorits i teixits, destacant entre les sedes els colors intensos i foscos, on continuen colors com el verd primavera, el borgonya o el petroli, però on també destaquen fortament novetats com el coure, el paladí, el roig gerani, el lagón i el madreselva. Respecte a raions, la diversitat de tons aquesta temporada és més compensada entre tons foscos i clars, seguint colors com el brillant, el celta, el vilafranca, el lorca, el petxe o el robí, i destacant novetats com l'acer, l'oasis, el lambro, el bahia i el taurit. En relació als dissenys de les confeccions, a la Barraca Fallera destaquem en les dones i xiquetes les confeccions del segle XVIII, on predominen els cossos ajustats amb vares i on, a més de fer-se tipons del segle XVIII, igual que la tela de la falda, també són moltes les que decideixen realitzar-lo en teixits llisos o amb algun tipus de gravat al to del fons de la falda o d'alguna flor d'aquesta. Per això, la Barraca Fallera ens presenta una gran varietat de colorit amb diferents possibilitats de gravats. Cal destacar que a poc són més les dones que també van decantant-se per recuperar els tradicionals tipons de màniga llarga negres com a fons d'armari, que a més de ser elegants, estilitzen i permet donar-li molta més funcionalitat al poder combinar amb qualsevol tipus de falda. A més, si portes mantellina blanca, sempre tindràs més real sobre el fons fosc. Per aquest tipus de tipons destaquen els rasos, els brocats i els velluts llaurats amb motius florals. En el cas dels homes i xiquets, el vestit de torrentí segueix sent, per norma general, el més utilitzat, ja que és ric en varietat de teixits, colors i acabats, i on cada vegada més són els que trien per als seus xupetins dibuixos xicotets i confecció de xupetins creuats, apostant també per les jaquetes i complements, com el tradicional mocador de capsiga de seda o cotó, i el barret, destacant models com la rodina valenciana, el mig formatge o la montera, ja que tant el barret com el mocador eren una peça fonamental de la indumentària masculina de l'època.